El vestíbul del Teatre Municipal de Roses acull una exposició molt interessant on estudiants de quart d'ESO de l'Institut Camp Orfeu mostren una visió artística sobre la igualtat de gènere. Aquesta mostra és el treball final dels tallers del projecte Vibrart que la psicòloga i la fotògrafa rosinca Laia Rosés i Irene Lassos han impartit aquest curs escolar als 5 grups de quart d'ESO d'aquest institut rosinc. Impulsat per l'associació Azahara i subvencionat per l'Institut Europeu de la Mediterrània dins el programa Educar la Diversitat, el projecte Vibrart ha permès als joves aprofundir en la igualtat de gènere i l'expressió emocional a través de tècniques artístiques com la dansa i la fotografia. Ells i elles el que comenten és que per una banda han trobat un espai de reflexió per poder expressar-se dintre de l'educació formal i que són espais supernecessaris, i per una altra doncs, que els ha permès reflexionar i deconstruir totes les normes dominants de gènere que estan actualment a la societat. Els tallers s'han dut a terme de febrer a maig, aprofitar les hores de tutoria per a treballar aquests dos aspectes molt importants en les nostres vides. Com a resultat n'ha sortit aquesta exposició que està formada per 19 fotografies que estan acompanyades de la seva explicació i d'un codi QR que permet accedir a un vídeo on els mateixos estudiants expliquen el significat i el missatge que volen transmetre en cada instantània, així com les dinàmiques treballades en els tallers. A mesura que vam anar avançant en els mesos i en el treball, ens vam adonar que podíem fer extensiu aquest aprenentatge a la nostra comunitat, és a dir, que els valors de la igualtat de gènere, la prevenció de la violència masclista, el respecte per les desigualtats socioafectives no és una qüestió només dels joves i les joves, sinó que és una qüestió de tota la societat i que tot això ho havíem de transmetre. Aquest dijous es va dur a terme la inauguració de la mostra per part de les impulsores del projecte Vibrart i d'una representació dels estudiants participants que van estar acompanyats per l'alcaldessa de Roses, el director de l'Institut Camp Orfeu i pel president de l'associació Azahara. La mostra es pot visitar fins al dia 2 de juny, moment que farà una aturada per les mostres florals de la Fira de la Rosa que acull aquest equipament cultural i tornarà el 14 d'aquest mateix mes després de fer una visita a l'Espai Jove de Pollença, a Mallorca.